Ole. Hola, hola. Pareu de fer el trenecito. Ay, que me vete, Paco. Ay, que vete, Paco. Ay, Tu, a Ai, veure, que Font. ¡Punto! Bueno, doncs ja tornarà. ay, que me vete, Paco. Això és una sèrie que anem a fer tots junts. Si et cauràs. Que anem a fer tots junts, que és a l'Skyblock, que se'n diu, Guapo. Perdona, però es diu 4 pilars. Vale, 4 pilars. I, pues res, no tenim objectius i ja anirem fent. Fuà! Sí, sí que hi ha objectius. No, vaya toñera. Vinga, pica com negres tots, vinga, vinga! Hi ha un TXT amb objectius. No som racistes. No ho som. No som racistes, no. No ho som, No, no. no són racistes, però si deuen separar per continent, va separar algú. No pas. No pas. No pas. S'està buguejant, això. Tu, a veure, Font, que saltant no s'apica. Salta, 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 pequeña langosta. Oye, algú té semillas perquè jo no. Tú eres muy hermosa. M'encanta perquè ens... la última. Oh. En sèrio? Ni una? Sí. Sí, Ah, no, Walter, sí. Walter. Ah, En no, Font, fora, Cinco. Has ficat cronòmetre! Cronòmetre! Ho dubtaves? Hòstia. Sí. No, és que no l'has ficat. Perquè t'ho diguis. Vale, pues res. Vale. No, és broma. L'estava posant Tio, davant. generador de cobblestone. Calla't a la... Mesa de Però- crafteo, crafteo. Ai, Eso. jo la faig. Vale, la fas tu. Pues, Jo la faig, tio, jo la faig. generador de cobblestone. Vale, pues sortiu del mig. Sí, Font. Però sí. Pues. Sí, espera. Sí. Espera. Jo ballo. Walter, balles? Ballem. Veiem. Ballo. Te falta un d'esto. Ah, no. Aquí va la tio. A la 1 va la va. Vale. Ai, que met, Paco. Ay, que me vete, Paco. No, tio, no. L'aigua... Sí. No, la lava... Que no. Que sí. Vale. Ai, que Veus? met, Paco. Ja pico jo, tranquils. Aquí estic. Espera, que falta fer un pico. Ja la ftei. Ja el tinc. Listo. Vale. No, però agafa pedra. Vale. Ai, que me met, Paco. Què feu, el Ai, trenecito que aquí me o met, què? Paco. A veure on toques, Es va valer... Ai, que me met, Paco. En Walter està aquí... posando para la cámara. No. Espera, qui és el negre que m'ha vol robar la pedra? No, que Jo. quasi m'emputxes i m'amoro i m'enfonso. Espera. Una biscuit. Espera, Chio, espera. Tenim una Que me'l biscuit. Toma, hòstia. Dóna'm Es va dóna'm valer... una pedra. Ai, que me met, Paco. Ay, Dóna'm que... una pedra. Gràcies, tio. Déu t'ho Ara, pagui. tu ficaré... Té darrere, però tu el teu rotllo. Quan renderitzi el vídeo, L'ha agafat en Walter. m'abaixaré el de Ai, que me met, Paco i el ficaré. Puto negre. Dóna'm la cobblestone, capullo. A veure, aneu rodejant tot això de cobblestone. Ets un puto negre. Dóna'm la cobblestone. No, un moment, que vull cagar, Que no. Joder. Que me'n donis un. Walter, vols cagar en la vida real o...? Para de fer milicua, tio. Joder, tio, no. És un monyo. Para, va, tio, aneu a picar com negres. Doneu-me cobblestone i jo fico A alrededor. veure, Xavier, es fa un pico de pedra i es pica més ràpid. Pues doneu-me pedra i fan-lo d'alrededor. Mentre tu, Xio, agafes pedra. Ui, sí, cuidao, dos de pedra. Tu, i l'has tirat al vacío, si és que ets idiota, tio. Pues té. I se l'emporta el Walter. Joder. Que no tinc res jo. L'estàs agafant, Xio, la pedra. Sí, la vaig llançant. Walter, la tens tu, te Ai, l'estàs sí, tragant, tio. gorda. Mío. Puto negre. Te l'estic llançant en Xevi. Sí, però se l'emporta... Ah, que me moro. No me donguis... Ah, sí, dona. Mío. Hasta aquí baix és perillós, No, Sí. Sí, t'afogues. tranquil. Es va valer... Jo Tu, com controlo. se m'escapi shift, l'hem liat, No, perquè ets tu. Per què aneu tots amb el xiv? Pues Sou no puta- caure'ns, tio. Sou sacs de caca. Tira, Xio. Ai, Walter, fora d'aquí, negre, m'ho estàs robant tot, tio. És negre. Mai millor dit. Tio, per què nombreu tant els negres? No són tan importants en aquesta vida. Roben A treball. veure... Es va valer... Ahmed. ai, que me met, Paco. Que consti que no som racistes pels negres que estiguin veient això.
Ens cardaran Negres una de catalans. tonyines, Walter, xaval. deixa't de ficar-te amb mi. Jo no em dic Walter, No, què va? Jo no tinc Walter cap, Prudencio de l'Estepa. jo no tinc cap relació amb vosaltres. Es va Hola, venir... Jess. Ai, que met, Paco. Volem Cobblestone per anar on hi ha ferro, en el pilar, i forrar-nos. Oh, no. Sí. Primer hem d'anar on hi ha terra. Xevi, I on hi ha terra? Xevi, Allà. Xevi, On els retrasats. Xevi, Què? Que me moro. Xevi, Què? Xevi. Ah, que te donin per cul. Sí, Vale, porfa. pues en Walter és el negre que recull. Sí, Walter, soy vine. Dame. Soy un salmón, soy un salmón. Walter, Walter! Que te cremes! Cuidado, idiota. No saltis. Tio, s'està cremant tota la pedra perquè no l'ha agafat aquest. Me l'estic quedant Es jo. va venir... Ah, que met, Paco. A veure, tu, fem més efectiu. un pas subterrani o fem així tal qual? Pum, vinga, pam. O t'esperes a que tinguem algú per fer això? És que això és molt avorrit i la gent s'avorrirà. Ah, pues fas... Talla. Corten! Vale, Ara fem res. pues ara venim, piquem molta pedra, molta, No, i ara venim. jo no vinc, jo me quedo aquí. Bueno, calla, i ara venim. Ja estem de volta, senyors i senyores comentades. Jo l'he retratat. Tens un problema o què? No, ho no, és. no, ja, Xevi, I volem que se'ns ha fet de nit en un bon bonic de Mike. Ui, va. Ala, ja està, ja l'està liant. Bueno, Podem parar de picar ja? No, seguim picant. no, a ningú se li ha acudit plantar l'arbre, no? Perquè en aquesta estona creixés i eso. No. No. Perquè no hauria crescut. Sí, sé que hauria crescut. Sí, i tant. Ho tenim tots clar. Se va venir... Bueno, A veure, planteu... No, i si substituïm tot això per pedra i després fem cultivos? No, que no tenim. I si te calles la boca? No! Necessitem arqueros. a mi no me queda menjar. Así que, hasta luego. Això és tan peaceful. Ho sabíeu, no? No és tan peaceful perquè no tinc menjar. Jo tampoc, me queda poc. Bien, bucle. Pues jo tinc menjar. Pues jo tinc muslitos a tope, eh? No sé si vosaltres els teniu. Yo avisa, que te hago TP. Soc un fucker, Xevi, mira. Què? Ja està. Què fas? Fora Me d'aquí. quedava medio Però una corazón. cosa, estan està. peaceful perquè els meus muslitos no baixen. Xio, Perquè tens un problema, però jo tenia els muslitos a dos. Xio, treu l'aigua. I t'has menjat la biscuit, gorda? Oh, T'has sí. menjat la biscuit? Oh, no, tu, escolteu-me. S'ha de fer alguna amb l'aigua i la lava. Pots deixar-la aquí. I necessitem carbó, que només podem aconseguir-lo vegetal de moment, per fer amb totxes. Però què vols fer, tio? De moment... No piqui, no piqui. De moment en totxes. Què fas? Joder, pues una capa a baix, no? Ah, sí, vale. Vigileu amb Oye, la terra, que deixeu no caigui. una de terra per plantar. Planteu-lo ja. Walter, no, Font, el tenies tu. No, o sigui, emporteu-vos-ho tot. Ah, no, hòstia, la herba no la podem perdre, eh? Tenim herba? O sigui, la herba... L'obert... Ah, ja. Per ficar després bon mil. Sí, però és que si... No, que si traieu tot, ens quedarem sense l'obert i no podrem tornar tan hivert, eh? Per què? Per què no, tio? Perquè no es recupera. Fiqueu sol. aquí, tu, Guai, fiqueu aquí solta. terra, ràpid. Aquí terra, en aquest tros d'aquí. Necessita un bloque per expandir-se. Fiqueu Ah, terra bueno. aquí, espera, jo tenia. No, el de la lava, el d'allà de la lava, el que Bé, està Walter. sol, el deixem. Vale? Ja està, això de terra ja va bé. A veure, quan aconseguim esqueletos ja... Feu un espàs... Bueno, no, perquè... Mira, allà hi ha un creeper i... Els estic Allà pillant hi ha un tots al altre vuelo, creeper i allà hi ha un zombi. No, aquest ha caigut. El què? Oh. Oh... És que ets idiota, tio. Te llevo la grúa, niño. Molt bé, Font! Molt bé, l'has agafat! Molt bé! Els estic agafant tots. Molt bé, Xio. Ai, Xio, molt bé, Font. Ai, que met, Paco. Tu necessitem pedra per ampliar i anar a algun lloc. Anar al de terra. Hem d'anar al de terra, tu. Teniu algun stack de pedra per fer un passadís cap al pilar? Tranquil·litat. Planteu a l'arbre ja, tio.
Que ara anem, que ara posem sorra Però més cap planta-la allà. aquí mateix, aquí mateix. Perquè vagi creixent. Hola. Carronya. Tu, si miro cap al vacío, se'm baixen els FPS. Lol. És tan emocionant. Salami. Bon salami, aparece en tu vida. Com un salami. No trenquis Para l'obert de dalt. Com un salami. És... Com me caigui, Trenquem la xaval... Bedrock. No, no trenquem. Són 70 milions de cops, si vols provar-ho. Oh, Dios. En sèrio? En sèrio? Sí, és en Tu, que sèrio. ho has provat o com va això? I ho has comptat. No, Segur, sí. Ha Jo posat crec un comptador i... Un dia farem ho vaig un veure a la vídeo Wii. de trencar la Bedrock. Començarem tots a donar-li com sí, negros. sí. Allà, pa. Sí. Otra vez, és que per què traieu tot el rato el tema dels negres, tio? Jo no ho entenc, que teniu una obsessió. Sí. Ui, en Té Walter. un problema. Ui, en Walter. S'ha fet caca de la bona. Què fa? No li donis, Walter, no li Salta, donis. salta. Encara el trec, cares. Mira, me la pelo en l'aire. No t'apelis res a l'aire. No, menores, ui. Menors i menors! Què? Ara hem de posar la restricció de 18 anys. Tu, doneu-me un pico, vull picar la Pues pedra. fes-te, No tio. picar Aquí res. hi ha Tu madera. no piques. És que l'ha tirat a... És tonto. Ah, pues si Però quina pedra vols picar? Tio. Tios, Walter, és però... normal. Ah, és veritat. Sí, Oye, tu generador. tens més sorra, no, Font? Ah? Passa, carruli. Sí, en tinc 20. Mira. Tio, entre la d'esto... Oye, i per una què ho zona fem? natural. Per què Ja, fem una tio. plataforma... Ah, vale, ja ho entenc. Aquí baix dormirem pues i allà dalt dormiràs ficarem la tu i sorra. trobaràs ovelles tu. Pues clar, perquè jo les trobo sempre. Dona'm una mica de pedra, pon que... No, aquí hi ha un La baúl. passarel·la. Lo del generador bé. Aquí hi ha un baúl. Que ja ho sabem, Walter, que no no es pot obrir. està a la bedrock. La trenques tu amb la boca. Però es pot trencar. Es pot Pues trencar, trenca-la tu amb els dents, gilipolles. cabron. Amb el rabo. Oh, el cofre retrasat. vale. Sí, Claro. claro. Xavi, no, No, a té, mi, a mi, tio. a mi. És difícil, No, la pedra. Jo vull pedra. Pedra. A pedra, La sorra. pedra, no. Sorra no. La sorra deixa-la al cofre. Però que la pedra he d'anar Una- posant a sota. No ho fem Ja, però més. aquí fica-ho bé i així faig el generador Ui, i que el on? deixo la fet. peta, això. Dona'm. Espera, mira, fes el generador aquí. Vale. Necessito 3 altures. No, 2. No! Així et va bé? Ui, jovent. La lava, Walter! Salta sobre la lava! La lava! Són 3 Si no huecos. tens res... Així? Bé, Walter, bé. Sí. Te veig atent. Espera. I on anaves? Tu, algú té el cubo? Qui té el Ara- cubo? Ara com vaig, jo? Ara tapa això de cada costat, tio. Així? Amb un o amb Sí. dos? Amb 2. Tu, ja me direu, quan paro de gravar i comença en xio. Ai. Tio, un altre cop? Walter, què fots? Carajo. És que és tonto. Si només La hi para hauria i la fet torna a res. ficar, tio. Ja està. Que és idiota. Tonto. Ja està, tio. Vale, i ara fica aquí un... Aquí un i aquí un altre, no? T'has de ficar... Sí. Quito. I... Vale, fail. Era un més cap aquí. Cap a on? Aquí, treu aquest d'aquí. Ai, fail. Oh, Necessitem això. menjar. I el fiques aquí. comunista. En Walter ho deixa... ho solta. Ho solta bé, ho solta. I ara un bloc aquí i aquí. Anda. Espera que pujo. Ara és quan diu, anda, no queda pedra. Sí, en queden 13. Ara va una... Surt, Walter! Tu, surt d'aquí, escòria humana. No tens I aquí. cerebel. Ara, Quito... I aquí també, aquí també. ande. Venido Comanche. Jau. Au. I ara treu la lava d'aquí pues ja. necessitem Vale. antorxes ja, Ja està, vale. Fareu un generadorazo. forno. Pues Fes-lo tu, tens una chaval. pedra, tio. Veus aquí el rei del Tens tu mambo la o què? pedra. Sí, tio. Fora d'aquí, és que ets puta merda, nen. És que tens tu la pedra, tio. Tu, doneu-me un puto pico, doneu-me un Que te'l pico. facis tu, planta un arbre, joder.
Però dóna'm Oye, pedra, planteu el gilipolles. puto arbre, que no costa res deixar-lo que creixi. Si no hi ha cap Té arbre, font. jo no el tinc. Cachi. Walter, anem a lavar-lo, a veure si creix ràpid. Ai, que me meto. Sou una Crece, vergonya, tio. crece. He cantat, Tu, no piquis, que està verd! Para, quieto. Que el de l'arbre I està què? verd, Però necessitarem hierba. L'arbre quan Necessitem... creix... Ui, hierba, que malament. Però, i el del cofre, Que el del malament. cofre està Però que verd, necessitem també. herba, Jo el del tio, cofre no m'ha per ficat ficar bombil gaire. aquí que creixi herba. Per fer semilles. Que sí. Oh, que pesado. Ai, Ja que me'n me vaig. meto, Deixa'm, Paco. ja me'n vinc cap aquí. Dejadme Tio. en paz. Tu, Font, dóna'm pedra. Joder, que he d'anar posant, tio. Que me donguis 3 de pedra només. Toma, Walter, cojones. Bueno. Joder, però si és que no puedo inventármela. Però si tens el generador aquí. Sí, pico amb la mà, Vale. gilipolles. Tu, No, fica aquí un fiques de amb un de pedra que ens fusta que et caurem dona font. l'arbre. Fica un de pedra aquí. Gilipolles. Quieto. Esperes. Quieto. callis. Una cosa, els cultius els farem aquí dalt, no? Bueno, si arribem a tenir alguna Eh. Optimismo aquí, el màxim. Espereu un moment. Tu, quan portem? No sé. Calla la boca. Pregunta mai. Estem cronometrados. Portem. Quan? 16. Pues Ah. paro ja, I tant, Espera't. i tant, tu, i tant. Bueno, doncs ara continuo gravant jo. 3... Paro... És retrasat el nen. Tot això després ho tallaureu, Sí, no?